Catalunya, des de l'avió, viu el mar verd. M'agrada molt. Te ve del primer record? És una pregunta un poquet difícil, però crec que és amb els meus amics en el col·legi, en el pati, jugant a alguna cosa. El primer record que tinc, el viatge que vaig anar a París, a Disneyland, amb 5 anys, i la veritat, maravilloso. El primer record que ara em surt és de la meva infantesa, quan els meus cosins van arribar en la casa nostra per quedar-se tot l'estiu amb nosaltres. I el primer dia vam jugar molt a fora amb altres nens i després tota la nit em va picar els caps i la meva mare va encontrar molt pols i després vam passar tot el dia en la neteja dels pols amb unes coses que ara, avui en dia, no s'usen, amb gas, amb oli i vinagre. Eso va passar fatal. Però el dia següent vam tenir tots els cabells curts, molt curts, sí. I vam passar l'estiu molt bé, sense pols. El meu primer record és a casa meva, amb el meu avi, jugant al pati amb una bicicleta petita. No, el primer no ho sé, però jo recordo un any que la meva mare ens va fer Jo crec que ja sabien tots qui eren els reis, però ens va fer... Va ser, jo crec que l'únic any que ens va sorprendre amb regals, vull dir que no els havíem demanat ni res, i que ens va fer molta il·lusió. I a més me'n recordo que a mi em va tocar un llibre, un còmic, que passava la Segona Guerra Mundial, amb espies, era molt infantil, però que me'n recordo que em va agradar molt, perquè els dibuixos eren molt macos i la història també estava molt bé. No me'n recordo de què anava la història, només he tenit això. Sé que era durant la Segona Guerra Mundial, però que estava molt bé. No sé, la verdad no sé, perché me ricordo di quando era petita e quando tenia 6 o 7 anni. Abans, quando tenia 4 o 5 anni, no mi ricordo. Penso con tot, tinc, mi ricordo dels meus pares i també de llar d'infants, Sí. on estava 7 anys a Estònia i només. El meu primer record és quan jo tenia 2 anys. Vam tenir un accident amb el cotxe. Vaig veure el meu pare sangrar per tota la cara i no volia anar amb ell. Tenia por. Era Nadal, aquestes fetges. Tinc 2 records. El primer, la nit tancada, les llums i la sirena del vaixell, viatge de Màlaga a Melilla. I el segon, veure a la meva mare portar-me la fruita a l'escola.
Todo eso sobre los 2 anys i mig. El primer record que tinc, viatjant en un autobús, no cap on, amb la meva mare i el meu germà, era estiu i estava molt aire per la finestreta, d'aquells i va sortir canviat una gorreta que duia posada. El primer record que tinc és quan vaig arribar a Castelldefels, és la platja. Jo crec que el meu marit em va portar a la platja perquè no me n'anés més, perquè m'agrada molt la platja. El primer record, un golpe en el cap quan tenia 5 anys, crec, jo crec que és ese. Jo crec que és ese. Sí.